aquí tenim una reacció. Anem a veure primer si és redox o no és redox. Recordeu que per saber si és redox o no, el que hem de buscar primer són els nombres d'oxidació dels diferents elements químics que conformen tots els compostos i veure si en la reacció han canviat o no. Si no han canviat, vol dir que la reacció no és redox, si han canviat, sí. Recordeu que si augmenta el nombre d'oxidació, aquesta substància s'haurà oxidat. Si disminueix el nombre d'oxidació, vol dir que s'haurà reduït. Doncs vinga, comencem. Aquí tenim l'oxigen que és -2, per tant el ferro ha de ser -3, l'oxigen és -2, el carboni ha de ser -2. L'oxigen és -2, el ferro ha de ser -2, aquí l'oxigen és -2, el carboni és -4. Podem comprovar que en el cas del ferro ha passat de -3 a -2, ha disminuït. Si ha disminuït, vol dir que s'ha reduït. Si s'ha reduït, vol dir que aquest agent serà un oxidant. El carboni passa de -2 a -4, el seu nombre d'oxidació ha augmentat, per tant s'ha oxidat, i si s'ha oxidat, aquest seria l'agent reductor. I ja tenim.